no veig el final. No es veu. Saps? I això em molesta molt veure el final. Anem pujant i de vegades molt bé allà s'acaba el cel. Que hem de pujar fins al cel i més. Oh, no puc més. Maleït el dia que vaig decidir anar a l'Estocangri. All units proceed to your post assignment. All units proceed to your post assignment. Estem baixant de cop. Molt àrid, no m'ho esperava així tan àrid. जुले स्वास्थ्य विभाग ले की ओर से ले में आपका हार्दिक स्वागत है। Kira, Júlia, tu guarda, jo te mera, jo. Aquí no hi caurem ni les maletes. Sembla que estiguem en una zona de guerra, t'ho dic en sèrio. El Kashmir aquí al costat, El Kashmir és una zona en disputa. Ja, suposo que és per això. Serà en col·loqui, Aviso. It's okay. Thank you. Bueno, estem a Leh, no ens esperàvem gens, que no, el poble així. Estem trobant molt més gran del que ens pensàvem i molt... Molt de moviment, molta gent. Sí, hi ha una part més turística i una altra part més així tradicional, que couen el pa al terra amb aquests forns de terra. Hi ha totes les dones aquí venent verdures, molt autèntic. Leh era la principal ciutat del regne de Ladakh, quan el Ladakh era un lloc de pas entre el Tíbet, el Pakistan, l'Índia, etc. Quan Xina va barrar el pas per tot el conflicte del Tíbet, doncs el Ladakh va quedar una mica al marge de les línies comercials i tot el regne aquest, que era tan important, va caure una mica en decadència fins que hem arribat als turistes. Ara estem al punt més alt de Leh, a 3.500 metres, però el que hem d'arribar és al punt més alt d'aquesta muntanya que tenim aquí al fons, nevada, la més alta, que és l'Estocangri, el nostre objectiu, de 6.153 metres, és a dir, el doble d'on estem ara. We think that it's better with the guides because it's the first time to do this kind of trip. Yes, and that's why I said one of you is sick or something like that, He's the person who will help you in everything. You don't need to run. He understands the local language, But you just follow him slowly, enjoying the mountain. Ja ens hem decidit, hem llogat el trekking, ara ens falten diners, hem de pagar 50.000 rupies ara i 32.000 després. És car, o sigui, seran cap a 1.100 euros entre els dos, però bueno, està bé perquè tenim tot inclòs, el menjar, el guia, tot el material dels grampons i bueno, no ens volem arriscar a anar sense guia. Per tant, anem a treure els diners i res, ja està, i demà a les 8 del matí comencem el trekking del Mar Kavala. Actually, I was busy in my something business. This new one, this one. This. Yeah.
Ah, inside. लेकिन जैसे मेरे दिमाग में आ गया ना मुझे सूझ गया कि तुम दोनों के साथ क्या करना Hi ha com una manta. Ja tenim organitzat el trekking. Demà al matí a les 8 del matí sortim i anem a fer el trekking del Marca Valley per aclimatar-nos i per posar-nos una mica a to, perquè fa dies que no ens movem, no hem caminat i estem una mica fluixos. I quan acabem aquest trekking, llavors intentarem l'Stock Angry, que és el nostre objectiu principal, el motiu per què hem vingut aquí, no? Estem a 3.500 metres, que no és gaire, i la segona nit jo l'he passat fatal, amb un mal de cap aquí tremendo. L'Ester s'ha aixecat a treure el dinar d'ahir, perquè ahir vam dinar una sopa pel carrer que no l'havíem d'haver pres. Què tal està la sopa? Bona. Entra bé, entra bé. I ara ja tenim el trekking organitzat, que al final anem amb guia, anem amb una mica d'expedició muntada, perquè així ens podrem dedicar més a filmar i a fer fotos i no haurem d'estar tan pendent del mapa, etc. Això és el que es posa al peu. Ja ho tindríem. El collar de gos i les sobres del collar de gos. Ara sí que estem preparats pel trekking. Superràpid per una carretera que és superperillosa. Joder, be careful, my friend. Aquí acaba d'haver-hi una esllavissada, val? O sigui, aquesta sorra és com una tartera, hi ha moltes pedres i molta sorra, i ara hi ha una excavadora allà que ho està netejant perquè poden continuar. De moment els cotxes estan aquí parats perquè, clar, ni per un cantó ni per l'altre poden continuar. I bé, haurem d'esperar una hora i mitja. El guia diu que no és molt normal però que pot passar. I sí, a l'hivern aquesta carretera està tancada precisament per esllavissades i per neu. Yeah, it is raining, then it is danger. Otherwise, it's not raining, then it is good, safe. Ara anem a passar per aquí on ha caigut l'esllavissada, a veure si la carretera està bé. I de moment hi ha bastants bonys. I ara estem al mig, Ara estem al mig i dona una mica mal rotllo, això, Estem al mig d'una caiguda esllavissada. Ui. Estem passant molt a prop de l'aigua. Bueno. Prova superada, Quina suada, col·lega. Dios. Bé, després d'aquesta carretera que hem passat de curves i tan perillosa, ha arribat el moment de creuar la tirolina. No us imagineu una tirolina d'aquesta que vas lligat, sinó és això. Una caixa amb dues persones a dintre i una persona a l'altre cantó que va estirant. Sí. Estem tenint que carefully. Yeah, Okay, better. Okay? Okay, all the best. Esther, agafa't bé. Ja vaig. Adéu. Bye. Are you okay? Okay. Bueno, ja està, fins aquí ha arribat i ara ens han d'acabar d'estirar. Ja, tu. Ara passarà l'Aleix, passarà, no passarà. Oh, shit. El riu ara no el veiem, però passa per aquí al costat i la poca vegetació que hi ha es concentra aquí al costat del riu, la Marca.
Hem fet una parada a Kaya, la primera etapa del trekking, ja estic feta pols perquè Cau un sol fa de molta justícia. calor. Sí, sí. Tenim un guia collonut, això sí. Transportation, mule, horse, donkey, and then it's kitchen stuff, cook stuff. Aquest és el riu Marca, perquè això és la vall del Marca. Avui hem arribat aquí fa un parell d'horetes, ha fet molta calor durant el dia i ara d'aquí un parell d'horetes soparem, no hi ha res a fer, però bé, estem disfrutant de la natura, que també va bé de tant en tant. Aquí hi ha uns burros acampats, nosaltres estem a la Stay Home, que vol dir doncs, una casa amb uns llets a terra, amb uns matalassos. Aquí ens anem a dormir aviat i demà ens aixecarem ben d'hora i farem la següent etapa. Doncs aquesta és la casa on passarem la nit. Aquí hi ha el menjador, que és un lloc molt xulo. I després per aquí hi ha la terrassa dalt. Come here, come here. Això és el que seria el solarium al terrat. Com podeu veure està enmig en construcció, però està molt bé, perquè estem aquí de vacaciones en la muntanya. Sense internet, sense tele. Els nostres objectius és beure aigua filtrada i anar a sopar. Això és una barreja que no en tinc ni idea, de bledes amb no en tinc ni idea. Llenties, i ens hem acabat de fer ara una sopa boníssima, calenta, boníssima. So what is the name exactly? That one is Sodma, that one is Timok. Timok, sot one. Timok. Okay, Okay. bon appetit. Bon appetit, bon appetit. Bon dia. Bon dia. Com has dormit? Ai, fatal. Sí? Fatal, perquè em va costar molt dormir, perquè em vaig prendre molt de tés i després, no sé, no estic acostumada, si havien aquí els cavalls amb els callarins a la nit fent soroll, les vaques, i bueno, però bé, ara començava a agafar el son i m'ha vingut a despertar, ja us heu d'aixecar. Kamal, ಸ್ವಲ್ಪ ಖುಷಿ ಆಗ್ಕೊಂಡ್ಬಿಟ್ಟಿತ್ತು. Let's go. Let's go. Ja ha sortit el sol i farà bastanta calor. Fa una hora no hi havia gens de calor. Bueno, ja farem. Passar calor avui, passar calor. Tot i que anem a bon pas, costa caminar perquè, clar, estem gairebé entre 3.500 i 4.000 metres i no és el mateix que caminar a 1.000. Hem de fer passos petits i a poc. Si volem anar molt ràpid, ens cansem molt. Mira, ara mateix estic caminant pla i estic esbufegant. Suposo que és per això, perquè l'alçada tens menys oxigen i costa molt més de caminar. Una calor. A més, el clima aquí és super sec. Perquè com és un desert i estem molt lluny del mar, és molt sec. I et deshidrates a saco. Però bueno, tu, aquí estem. El paisatge és preciós, en tot cas. Està fent molta calor, però bé, anem fent a poc. Tenim 7-8 hores avui de caminar, en portem un parell, i bé, és això, anar fent a poc. Sigmet. Fem un petit oasis enmig de la vall del Marca. És una stay home, que te munten aquí, bueno, com una mica de cadires, una mica de taula i te'n pots veure una beguda. Aigua no n'hi ha, però bueno, veurem una Coca-Cola. M'ha vingut un baixón important, m'ha vingut com un revoltijo aquí. Tinc mica ganes de vomitar. Ja no
no sé si és del calor, del cansanci, de l'alçada... Welcome to Sara Restaurant, o sigui, aquí al mig del res, doncs de cop i volta trobem un restaurant. Evidentment no és un restaurant de forquilla i ganivet, però, home, tenen una petita estància i te serveixen menjar calent. Però nosaltres tenim el nostre lunch i el menjarem una mica més cap allà, una empanada, i ja està. I aquí tenim la nostra aigua, que hem posat una pastilla potabilitzadora, i té un gust de lleixiu que, bueno... Fins ara el més normal era trobar banderes amb oracions, amb el Mani Padme Hum. En canvi aquí el que fan és gravar les oracions a les pedres. Està una mica de caminar, perquè va pujada, i a 3.500 metres costa, canses molt més. És en un desert, això, i fot una cleca que flipes. I el tema és que no tenim gaire aigua. Ens queda com un quart de litre per tots dos i aquí no hi ha perspectives d'haver-hi cap font. Tenim molt poca aigua i encara ens queda un parell d'horetes. Uf. Buah, beuré aigua del riu directe. Estic exhaust, de veritat. Em fa xup-xup als peus de la calor. Necessito aigua, tinc la boca super seca. Està sent més dura del que pensava, I pensava, bueno, aquesta etapa és bastant plana, tot i que és l'etapa que caminem més hores, perquè caminem 8 hores, que nosaltres em sembla que 6. Jo pensava que seria, un caminet, i està sent molt dura. Resulta que ens quedava un petit suc tetrabric, tot el que ens queda de líquid. Estem a una hora d'arribar més o menys. Una hora i mitja. Una hora i mitja, potser. Estem exhausts. M'estic fet pols. Sembla que hem trobat una casa. Ara mirarem si està oberta. Maybe we can fall water here. Yeah. Oh, Here or something. please. No. Ara, where? Bé, hem trobat aigua finalment. I hem posat una pastilla, i ens és igual ja que estigui filtrada o no. Per fi hem arribat! Ai, aquí és on valores les petites coses, saps? Encendre la dutxa i sortir aigua, aquí has d'anar a buscar l'aigua. Realment, una font i una ampolla d'aigua és la cosa més meravellosa del món. Xule. Què? Anem a la suite. Fuck. Vine. Doncs, Quiliquà, aquest és el lavabo. Molt bé, molt bé. De fet tenim dues opcions, aquí. Ho poses aquí mig, i com si estiguessis al lavabo de casa teva, pum, va. Adéu. I no sé, ens està agradant molt el lloc, és molt acollidor. Jo crec que dormirem bé aquesta nit. Avui va ser molt mala nit, m'han picat molt els mosquits. A part d'aquest de la mà que tinc superinflat, doncs m'han picat a l'ull. No puc ni obrir-lo. Això ja m'havia passat feia temps, però feia molt que no em picaven a l'ull, perquè a més em vaig posar aquest repel·lent a les mans i llavors vaig agafar una mica la cara, saps? I, jolín, tu, aquests mosquits són mosquits d'alta muntanya. Sobreviuen a tot. I també tinc una mica mal de coll i mal d'orella. El pack complet. A part d'això, bé, no plou. I l'Aleix té mal de panxa, no? Sí, estic una mica descomposat, tinc una mica de diarrea, em sembla. Però bé, aguantem de moment.
Bé, tot just estem començant l'etapa, però com sempre no sabem quan durarà ni quina alçada tindrà. Jule. I res, continuo amb l'ull així inflat moltíssim i m'han dit que no era un mosquit, era com una mena de bitxo, o sigui, com que no vola ni tan sols, és a dir, que devia estar al matalàs o al terra i m'ha pujat i m'ha picat l'ull. També tinc el braç una mica inflat, el que és aquí. En fi, tu. Estic guapa, Ara creuarem el riu, el Marca, per primera vegada, i no sabem fins on arribarà l'aigua, però el guia ens ha dit que més o menys pels genolls o així. Joder, tio, està ple de pedres, això. Això, tranquil, Ok, aguanta, ajuda'm. Uf, it's very cold. Cold, yeah. It's very cold. Prova superada, que vam de passar el riu Marca. Al final, pensàvem que seria pels genolls i és una mica més, Bé, i aquí al mig de la natura, doncs, el riu l'aprofiten, és un molí per fer farina. Aquí hi ha el seu propietari, una roda molt gran que gira, i podem fer la farina aquí dintre. Va, dret. Tu, estómac. Bé, no m'entén, però és igual, és el propietari. Say hello. Bye, Chile. Venir aquí al Ladakh no ha estat una cosa espontània, que sortís així d'un dia per l'altre, sinó que jo feia temps que era un dels destins, no sé per què, que tenia ganes d'anar, no? M'agraden ja d'entrada, m'agraden els llocs així molt remots, molt inhòspits, no? Sobretot els deserts. No sé, jo vaig passar una mala època personal i pensava que venir a un lloc així, on realment ets tu mateix i l'entorn, doncs podria ser una bona manera de tornar a recuperar una mica de cordura, no? I res, estic molt content de finalment haver-hi vingut. He vingut amb l'Ester i la millor persona que m'hagués pogut acompanyar a un lloc així. I'm tired today, Because I'm slippery fat. I m'està costant molt arribar, perquè tinc molt mal de cap. És insuportable, saps allò? Una pressió aquí, que ara m'hauria de prendre un ibuprofeno o alguna cosa, però no sé si m'ho marxarà. Estic feta pols. Molt de cap. Aquí, una pressió. Bé, finalment arribem al lloc on avui dormirem, que és aquí mig, en una vall. I allà dalt, si us hi fixeu, hi ha una fortalesa que han edificat allà dalt. Quina passada. En fi, jo avui necessito descansar una mica, perquè tinc molt mal de cap i porto 2 nits sense dormir gairebé. Necessito desconnectar i descansar, sobretot. Bueno, desconnectar ja estic bastant desconnectada. També és veritat que he anat sense la gorra i feia un sol molt fort i potser ha sigut una mica la suma. Espero que sigui això, perquè no voldria 4.000 metres i haver de tenir mal d'alçada. Aquí dormirem, en aquell lloc abandonat, no hi ha res, són la 1 del migdia, vull dir, vaya pal. És que no hi ha ningú, Aquí hi ha un carrer. Ostres. Són les 5 de la tarda i tot ha anat empitjorant. L'ull m'ha empitjorat moltíssim, no puc ni obrir, se m'ha inflat encara més i tinc un mal de cap impressionant. És que no havia tingut mai aquest mal de cap, em sembla,
És una opressió aquí, unes punxades tot el cap i a la que t'aixeques o et mous, fuà! És que no et pots mantenir dret, Mira, no puc ni obrir els ulls quasi. És molt dur això del mal d'alçada. I esclar, estem aquí a 4.000 metres, que clar, jo pateixo perquè dius, ostres, si a 4.000 metres tens aquest mal d'alçada, imagina't a 6.000. Començo a estar doncs, una mica pendent de si faré l'estopangri o no, perquè no ho sé, abans ho veia més clar, però ara començo a veure que no és tan clar. Avui encarem una etapa curta però intensa. Pujarem 700 metres de desnivell i ahir vaig estar fins a la 1 de la matinada amb molt mal de cap. Jo crec que és una mica barreja entre el sol que em va tocar al matí. Tinc molt mal de cap i el mal d'alçada. És un mal horrible que em pensava que em moria. I l'ull encara el tinc botit, el mateix que em va picar la mà. Encara ho tinc superinflat també. No se'm veuen ni les venes. I aquí hi ha la picada. Som camí de Nýmæling, seguint el riu Marca, i més endavant trobarem el riu Nýmæling. Avui dormirem a 4.700 metres, però ja ens ha dit el guia que si no ens aclimatem bé, és a dir, si tinc el mal de cap que tenia ahir, no podrem continuar, perquè llavors demà hauríem de fer un coll de 5.000 i pico metres i no pots continuar pujant si tens el mal de cap. Veia, no es pot caminar amb el mal de cap que tenia jo ahir, era impossible. Per tant, de moment estem caminant a poc. Avui tenim un tram de bastanta pujada, però tot dependrà de quan arribem allà, com ens sentim. O sigui que tot depèn d'avui. Avui és el dia clau. Si avui tenim molt mal de cap i no podem continuar, s'haurà acabat aquí la nostra missió. Estem pujant bastant ja a prop de Nýmæling i tinc una mica de mal de cap, espero que no hi hagi més. I a sobre s'ha posat a ploure. A sobre ara ha començat a caure pedra, o sigui que vale. Molt bé. Ole tu. Ai. Bé, aquesta nit m'he preocupat molt per l'Ester, perquè pobre va passar molt malament i ja ho hem vist, no? Tenia una barreja de mal d'alçada, d'això que li va picar l'ull, de la insolació una mica ahir, deshidratació. Ara sembla que està millor, s'ha aixecat molt millor, l'ull està molt més bé. Patada de palo, era un pirata malo. Soc el pata de palo. Però bueno, el tema és que avui dormim 700 metres més amunt que ahir. I em preocupa una mica a veure com s'adaptarà, perquè jo també ja estic sentint una mica de mal de cap i ella em diu que també, però bueno. Vols un tall de poma, diu? No, thank you.
Aquesta d'aquí és la muntanya del Khan Yat-se, que fan una 6.400 i l'altra 6.200. Nosaltres no hi pujarem, però la gent que hi puja passa per aquest camí. Finalment estem arribant al campament de Nýmæling. Aquí no hi ha cases particulars, hi ha tendes i estem gairebé a 5.000 metres. M'està començant a agafar una mica mal de cap, espero que no vagi a més. I l'Aleix també, a veure si ens acostumem. Com et trobes? Bé. Home, tinc una mica mal de cap, però res a veure amb lo d'ahir. I has l'ull molt millor, no? I tinc l'ull bastant millor. कहिले आइपुग्नु तपाईँ चाहिँ खासै त्यो एक दिन चाहिँ लामो खासै त्यो लामो होइन Yeah, some ones they get sick. Do you know it get sick in the headache and then puking, and this is elevations problem in altitude. Directly is this Stokhangri climbing, then get sick if you are problem further in the altitude, not acclimatized. But this one is if you do 5 days, 6 days trek, and then you can go to its climbing for the Stokhangri, then easy for yours. Working Té bona pinta, té bona pinta. Ara aquí ens menjaríem un bou amb banyes, està boníssim el menjar. Ja veus tu, arròs i llenties. Bon dia, de matí. Bon dia, què tal? Això és la nostra tenda. La veritat que hem dormit bé, el que és el mal d'alçada em sembla que bé, no, Esther? Sí, mal d'alçada bé, però hem passat una mica de fred. Fred i una humitat tremenda. Mira quantes mantes per això, 5 mantes. 5 mantes. Estem a 4.952. Oh, quin bon dia! Són les 7 del matí i fa un pet de sol impressionant. Ens hem passat tota la nit escoltant els animals que hi ha per aquí al voltant i ara ens anem a esmorzar perquè d'aquí mitja hora comencem a caminar. Estic supertip perquè he menjat xapatis, porridge, sucre per un tub, te amb sucre, moltíssim, mantega d'aquesta que tenen. I estic molt tip, però bé, crec que és l'energia necessària per pujar fins a dalt del coll. A veure si passem aquests 5.000 metres i llavors ja és tot baixada, per tant l'aclimatació serà bona i encara nova etapa a per la Stokhangri. Som quasi a dalt del coll, 5.200. És el primer pas d'alta muntanya que hem fet. Crec que estem ben aclimatats, però cansats.
Bé, des que hem baixat de la Tartera hem anat seguint el riu tota l'estona i l'hem hagut d'anar creuant, doncs l'hem creuat més de 20 o 30 vegades. Que a veure, què és tot aquí? Hasta les pedres són verdes. Ha començat a ploure 4 gotes, però ha anat a més i cada cop plou més. I vale, no cau un xàfec, però allò que dius, al cap d'una estona estàs xop. Tant plou com fa sol, en menys de 5 minuts. És molt maco perquè va canviant molt de paisatge, això. Som al poble d'Estoc i aquí comença la nostra ruta. Aquesta d'aquí davant és la nostra expedició amb els cavalls. Ara estan carregant les maletes en les burres i els cavalls i començarem a caminar. Es nota que portem uns quants dies de trekking i almenys jo estic bastant cansada, Tinc agulletes una mica d'ahir, de tant baixar de la tartera i dels genolls ens en fa una mica de mal. Però bé, sort que avui pugem. I això és raro que ho digui, perquè m'agrada més baixar, però avui, com que tinc agulletes de baixar, m'estimo més pujar. Primer plàtan que em menjo en 9 dies, i quan dic plàtan vull dir tot tipus de fruita. Aquesta és la nostra expedició. Després de 5 hores caminant des d'Estoc, amb un desnivell d'uns 800 metres, estem a punt d'arribar al campament de Marcarmo, que es troba a 4.200 i pico de metres. Això serà el pas previ per anar al campament de l'Estocangri. Ara la nostra expedició està muntant tendes, crec que aquesta serà per ells i nosaltres ens la muntaran aquí davant un iglú de 3 places. Així estarem ben amples. Doncs avui estic molt cansada, m'he cansat molt amb aquestes 5 hores de pujar aquí i realment ahir vam acabar el trek de Marca Valley i crec que hauríem d'haver descansat un dia més. I demà encara a l'Estocangri, perquè clar, demà ens aixequem al matí, caminem una estona, però al vespre a les 12 de la nit comencem la ruta de l'Estocangri. O sigui que Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Okay, ready. Horseman. Ja, tot a los 5 gitat. Okay. Aquesta és la nostra tenda d'intendència i ara ens estan fent el sopar. Són 6:45 i fa molt bon olor. En aquest trekking ens anem trobant diferents restaurants al mig de les rutes on podem veure fins i tot cervesa. Però el més original de tot plegat és que el seu sostre és un paravent de l'exèrcit. Ens estan esperant. Sí? Sí, Ja. estan tots allà. Són les 8 del matí, estem esmorzant. Avui hem dormit moltes hores i jo crec que ja estem descansats. Això és l'hostal Empúries de l'E, diguéssim. O sigui, un esmorzar collonut, hi ha de tot, ja estic tibio. Aquesta nit, no sabem encara si a les 12 o a la 1, però intentarem pujar a l'Estocangri. Què passa, no et trots bé? Sí, una mica marejat. Estàs marejat? Una mica marejat. M'he aixecat a la tenda, pujar, baixar i estic una mica marejat. A veure, no em fa pas mal al cap,
Finalment hem arribat al camp base de l'Estocangri, 4.900 metres. I el tenim allà darrere ennuvolat avui. Ja han arribat els nostres cavalls, per fi. Yaju, Yajule, Yaju, Yajule. Formatge pana, que és un formatge típic d'aquí, pesos, coliflor i, atenció, una pizza. Una pizza a 4.900 metres. Ja no és el que era, l'alpinisme ja no és el que era. Hem acabat de sopar, n'ha fet un sopar superbo, ja ho heu vist, i ara ens anem a dormir 4 hores, ens aixecarem a les 11 per a les 12 començar a pujar. Com que fa una mica de mal temps i ens han dit que el temps no acompanyava gaire aquesta nit, hem avançat una hora a la pujada. En principi el guia ens havia dit a la 1, però ara ens han dit a les 12. La veritat és que fa bastant més fred que ahir i el temps s'està complicant, o sigui que serà el que hagi de ser. Són les 3 en punt i porta bastanta estona plovent. Abans ha sortit el sol, ha parat, aquí a la muntanya és bastant variable aquest temps, però estem una mica desanimats, la veritat, perquè fins ara no ens havia plogut cap dia i just al camp base és veritat que estem bastant amunt, però si plou així no ho podrem fer perquè és impossible. Ara mateix hem sortit de fora, està tot ple de núvols. El guia ens ha dit que si aquí plou, a dalt està nevant. Un toro amb unes banyes bastant grosses i un llom així bastant heavy. Ens hi costarem. Aquí la GoPro sembla molt lluny, però està bastant a prop, Són les 7 de la tarda. Anem a dormir 4 hores, a les 11 ens aixequem, esmorzem una mica i cap amunt. But very difficult. We can see maybe morning time is good weather, then we can try it, okay? In the morning? Yeah. And stop the rain, cloudy is go away, and then we can try it. Són 2:15 del vespre, en teoria ens hem d'aixecar d'aquí 1 hora i mitja, però ja fa més d'1 hora que està plovent bastant, no ha parat. Està plovent molt, Molt. Sentim moviment també de gent aquí fora amb les llanternes que estan pensant a veure què fan, bueno, que suposo que s'havien d'aixecar per fer el cim, però que realment impossible, i ara ha vingut en Nima, ja ho heu vist, ens ha dit que dormim, que d'aquí 1 hora i mitja no ens aixequem i que ho intentarem durant el dia. Que si el temps millora durant el matí i és molt clar, podríem intentar-ho durant el dia, que no és l'habitual, fer el cim de dia, però bé, que de moment dormim tota la nit i que veurem durant el dia a veure què. Bueno, ens faria molta ràbia quedar-nos a les portes del cim, ara que hem arribat fins aquí després de 8 dies caminant, quedar-nos al camp base per culpa d'una tempesta ens faria molta ràbia. I si podem fer de dia, ho farem de dia. Sí, tot i que ningú fa de dia perquè la neu està molt més tova. És igual. Però nosaltres ho intentarem, no desistirem. Són les 6 del matí. Ens pensàvem que milloraria una mica el temps, però ja veieu. Molta boira, molta humitat. No es veu ni la muntanya de davant. El problema és que ha plogut molt i la gelera deu estar plena d'aigua, la neu deu estar molt tova. Estem una mica tristos. No ens volem quedar a les portes. If I in the reach, then like that cloud, then we can't see anything. But if I try, okay? Okay. Yeah. Okay. Diu que hi anem, no? Sí, que provem. Fa una cara de dormir, flipes. A veure, diu que no veurem res, però que ho provem. Jo crec que ara hi ha bastanta boira i que és de mal fer, però és que és l'única opció que tenim. Nosaltres no ho veiem clar, si estiguéssim sols no ho haguéssim fet, però com que anem amb un guia super experimentat, doncs res, ens aventurem i a veure què passa. Tirarem. Almenys que no ens quedem un intent. 2:45, sortim. 4.935. Is it? Ok, perfecte. Goodbye. See you later. Anem a provar-ho.
A veure què passa. Tio, vaig super incòmode amb aquestes botes. M'acosta molt caminar, sembla que hagin botes d'esquí. Hem pujat 300 o 400 metres i la veritat és que el cor em va a 1000. És d'orillo. Hem arribat a dalt i ara començarem a posar-nos els grampons. Tampoc vaig gaire bé amb aquestes botes, bueno, ara per la meva amb els grampons sí, però m'ha costat moltíssim aquesta pujada. I no sé, en principi el guia diu que vol continuar, l'Aleix diu que no ho veu clar. Si això tendeix a obrir-se una mica els núvols, vale. Si continua així gaire rato, girem i cap a baix. Em sap molt de greu, però el primer és la seguretat. Jo és que no veus ni el camí, saps? Cansa molt, això. No hi ha gaire oxigen i cada cop que fas una mica de pujada. Jo la veritat és que la primera pujada he mort, he dit, hòstia, si tot és així, no tiro. Però bé, ara m'he aclimatat una mica, me trobo millor, camino millor amb les botes, m'he datat les botes i jo ho veig bé. Jo veig bé que si anem tirant així, si es veu el camí i anem amb un guia, per què no? I estic molt cansada. Això és bastant d'orillo. No, good work. Hem de pujar fins allà dalt i de resseguir la resta i després encara quedarà tota la cresta final. Déu-n'hi-do. Portem unes 3 hores i en queden com 5. Malgrat les condicions, que no són bones, perquè està nevant, bàsicament, o plovent, i perquè la neu està molt tova, seguim avançant. Oh! Estem a la glacera i el guia s'acaba d'enfonsar fins a la cintura. Uf. A veure, Aleix, prou per aquí. Molta aigua. Aquí hi ha roques. Perfecte. I ara això és quan, segons el que he vist en el mapa, comença a pujar de veritat. Fa pujada. Molta pujada. Costa molt de caminar. Estic super esgotat i sincerament crec que hem passat una mica els nostres límits perquè portem 8 dies caminant sense cap dia de descans. Estem a 5.500 i ens queden com 4 hores fins a dalt. I crec que l'Ester té mal de cap, tot i que no m'ho diu clarament. I jo 4 hores més caminant ara, amunt, més les que ens toquen de baixada, crec que és un plus d'imprudència. Això és el meu límit, Això és el meu límit. Ara el coll de dalt no es veu. Torna a aparèixer els núvols, hi ha molta boira, i estem fent una pendent del 35%, o sigui, això mateix, va molt recte. És terrible. Terrible. Estem avançant a pas de tortuga, però mireu quina baixada hi ha. Dios. Ara mateix estem a 5.550 metres, ens falten 600 metres de desnivell. Positiu? És molt dur, mai havia fet una cosa tan dura a la meva vida. M'estic sentint exhaust. No sé, és un moment de límit. Jo tinc tos d'aquesta que tinc líquids als pulmons, l'Aleix no es troba gaire bé, han una arcada com de vomitar. No sé si farem això. You can do that. Okay, Nemi, good. Getting touch. Now you go. Be careful with the pilot. Okay. Ostres, quina fred, no? Uf, tinc molt de fred.
Si no ens movem fa molta fred. 5.425 metres. Sí? Ho has vist? 5.425. Vale. Aquesta tos no m'agrada. A mi tampoc, això són els pulmons, Encara falten 700 metres. Podem girar, quan vulguem. Sí, home, això mai. Si no ens trobem bé, girem. No, això mai. Encara sort que el guia va davant i segueixo els seus passos, però queda una pujada que t'hi cagues. No m'ho imaginava que fos tan dur, això. Vinga, anem a fer 6.000! Però bueno, s'intentarà. Això sempre s'intentarà. Arriba un moment que jo crec que cadascú ha d'acceptar els seus límits, aprendre dels errors. El primer, que no podem estar 8 dies caminant sense cap dia de descans. I llavors que no es pugui l'ànsia. Que l'ànsia està bé perquè et dona força per tirar endavant, no? Com un plus d'energia, però l'ànsia també és un plus d'imprudència. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. He caigut. Continuem pujant i ara es posa a nevar, a caure pedra a sobre. És calamarsa. Calamarsa, tu. Bingo. Buah. Torna a estar núvol. No es veu res de res. With this weather, I think it could be more complicated later. Yes. Yeah. This is the question. Missing a path then is not good for us. Yeah. If I turn back, is better. And until like that, then it is more problem for people in the summit time. Yeah. And then descend down. How many meters we stay? Now we can 5,685 meters. 5,800. 5,685. Okay. So we come back slowly, but we come back. Aquesta tos tampoc és gaire bona senyal. Creuant el cel, junts l'univers, buscant la clau. Deformo el temps, l'amor no sent la gravetat. Anem construint records amb pan